algun llibre que darrerament doncs, hem pogut veure també, se n'ha fet una mica de comentaris, com el llibre que es diu una ciutat, Barcelona, una ciutat de pel·lícula, que explica doncs, aquells escenaris o aquelles coses que des del punt de vista cinematogràfic han tocat Barcelona o s'han fet des de Barcelona. Potser destacaria també el llibre Cartes des de Barcelona, que vam publicar el darrer octubre, que és un llibre que aglutina, que agrupa cartes que han estat recollides, creades, escrites per autors, per persones que feien cartes a una altra persona. La majoria parlen, esmenten d'una manera a Barcelona i són personatges absolutament diferents uns dels altres. Ja sé una carta de Pere el Gran, que així comença el llibre, explicant què és a Barcelona i que fa una sèrie de coses i tal, passant pels Reis Catòlics, passant arribant a Tennessee Williams, dibuixos fets amb il·lustradors que viuen a Barcelona i que dibuixen Barcelona, districte, barri a barri, perquè són molt fàcils d'entendre, de veure una mica la vida, com és la vida de Barcelona i l'estructura, els carrers, allò que hi ha al carrer també, les persones, la manera de viure, no?